Yo me recuerdo que un pianista importante a la historia de la música, de que el piano es un instrumento de percusión con 88 teclas. ¿Sabes sí, qué era, sí, no? Sí. Y bueno, para mí con batería es justamente amb l'Agustí, com l'Agustí rítmicament és molt fort. Clar, jo agraeixo molt perquè no sé, a vegades és com tocar amb dues bateries, no? Dues bateries i... Jo podria dir tot el contrari, perquè el Krause té una manera de tocar que, evidentment, és eminentment rítmica, és molt baterista i és molt... quan el sento amb ell, sento tota una gran tradició de la bateria que sona a través d'ell, però també té tot un aspecte del color, del timbre, de la manera en què fraseja, que és molt europea, i jo m'hi trobo molt a prop d'ell. I amb aquest fraseig vull dir que hi ha molta melodia, molta harmonia, juga molt amb els timbres, cosa que hi ha altres bateries que no ho tenen tan present. I per això pot ser que ell em sent a mi com més rítmic, jo el sento més com més tímbric, més melòdic, i potser per això ens casem bé.